Els 14 col·legis electorals de la ciutat han obert aquest matí amb normalitat. En aquestes eleccions municipals, per les que tenen dret a vot unes 48.580 persones, es presenten 10 candidatures. El cap de llista del PP de Viladecans, Sergio García, ha estat el primer dels candidats a votar i ho ha fet a l'escola Doctor Trueta. A mig matí ha arribat el torn de Convergència i Unió. La número 2 de la llista per Viladecans, Esther Vila, ha votat a l'escola en Xaneta, acompanyada de la família. D'altra banda, el cap de llista d'iniciatives, Esquerra Unida i Alternativa, José Luis Atienza, ha exercit el seu dret a vot al casal del Bar Rosa. Ja al migdia, l'alcaldable del PSC, Carla Ruiz, s'ha apropat a l'escola Camp Palmer per dipositar el seu vot. El degoteig de Viladecanencs a les urnes ha estat constant i força elevat entre les 11 del matí i la 1 del migdia. El primer abans fixa la participació en un 28,99%, tres punts per damunt de les eleccions municipals de 2011 i lleugerament inferior a la mitja catalana.